tanta, tanta, que no sé què de dir. Per no semblar boig, per no semblar un boig desgraciat atrapat en aquesta cap, en aquesta pell, en aquesta carcassa, carcassa de carn. La pregunta que introduce la obra teatral Limbo es: ¿qué pasa cuando te identificas con un género que no es el que tu cuerpo determina? La pregunta y toda la obra giran en torno a la reflexión sobre la identidad de género, el cambio de cuerpo y la militancia de la visibilidad trans a partir de las experiencias de conocidos activistas transgénero como Paul Gallufré y Miquel Misé. La historia del tránsito de Berta en Albert, que duda, que se reivindica, que dialoga con su yo interno y pasado, mientras la sociedad le empuja a certezas que no siempre son fáciles. Esta idea neix de que jo fa molts anys tenia una amiga, la Maria, vaig estar un temps sense veure-la i quan em vaig retrobar amb ella era el Miquel. I jo, que em creia una persona molt oberta, molt lliure, jove, bueno, em va donar una lliçó de vida això, perquè vaig adonar-me que ni era tan oberta ni era tan lliure i que em va afectar d'una manera, no afectar, sinó que em vaig començar a fer preguntes, que ho jutjava, un munt de coses. D'això fa uns quants anys, eh? I amb el temps i anant, entrant en matèria, entenent, vaig pensar que era una cosa molt important de visibilitzar. Mitjançant l'art, que també pot ser una via molt maca de comunicar coses, doncs d'obrir debat i de visibilitzar una mica la situació que hi ha. La petita, quan em deien que bonica, jo volia ser bonic. De menuda, quan em feien sentir sola, jo em sentia molt menut. De menuda, tots em feien sentir sola, i em sentia molt sol, més sol que ningú. I encara em sento suspès davant d'un món que m'ha suspès, com si tot ho hagués suspès. Condemnant-me està suspesa i encara em sento suspès davant d'un món que m'ha suspès, com si tot ho hagués suspès. Condemnant-me està suspesa. Limbo es la historia del tránsito, de la reflexión sobre el deseo de un cuerpo que no es el propio y la reflexión sobre el propio yo, los dos yo, el pasado difícil, el presente vivido, el futuro posible a partir de la visibilidad y el cambio, a partir del cambio total o de la militancia del tránsito. Per mi també era molt important que, tot i que l'obra és crua i té un punt d'angoixa, que no deixés de ser esperançadora, que el missatge no deixés de ser una mica lliure. La esperanza, los miedos, la felicidad, el descubrimiento, la angustia, se van mostrando en la obra a partir de la danza, la música, la actuación y la voz de la actriz, bailarinas y la música en directo, que hace vivir las emociones de Albert Berta en la propia piel, hace plantearse preguntas y reflexiones en torno a la identidad y de los modelos y los estereotipos de comportamiento de mujeres y hombres en la sociedad. El doctor Noé no acceptarà veure't si vas d'aquest pal. Només et deixarem passar i parlar amb ell si acceptes que el problema el tens tu. El problema el tinc jo. I que nosaltres tenim la solució. Limbo és una creació de la companyia La Era de les Impunxibles, formada por Clara Pella, pianista y compositora, Mariona Castillo, actriz, Ariadna Pella, coreógrafa, Tatiana Munells, bailarina, Miriam Escurriola, directora, y Marc Rusic, dramaturgo. Estará en el Teatro Gaudí hasta el 1 de marzo. Es una obra transgresora en la forma y el contenido que nos dejará con dudas, que desvanecerá certezas y prejuicios.